estan col·locades aquí, sisplau. D'aquesta tanca. Fins allà, els que corren... Vamos, que van a animar. Casi te va por. Sisplau. ¡Hola, Exposito! ¡Vamos! I'm going home late. Maybe it's 5. Maybe it's 6. Me, Mom. I'm dressed like I just want to party. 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 Mamá, yo paso de todo. Igual la nena va a hacer texto. Maybe it's 5. Maybe it's 6. Me, Mom. I'm dressed like a bitch. Tuesday, Wednesday, party. Okay. Thursday, party. Friday, party. Weekend. ¡Vale, va! Party. Monday, party. Tuesday, party. Wednesday, party. Thursday, party. Monday, party. Tuesday, party. Wednesday, party. Thursday, party. Weekend, party. Weekend, party. Weekend, party. Party, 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 party. Molt bé, baixa la bici, baixa la Yo bici. paso de Molt bé, todo. molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Vale, vale. Corda del casco després. Vale, tira. Baixa. Vale, molt bé, molt bé, molt bé. Heu de baixar la bici aquí, heu de baixar la bici aquí. Aquí heu de baixar la bici. Baixa. Vamos. I don't want to study. I just want to party. I don't want to study. ¡Eh! I don't want to study. I just want to party. I don't want to study. ¡Va a mí! ¡Vale! Heu de passar per l'asfalt. Després, el tema de la transició. Tema transició, sisplau. Heu de cordar-vos el casc, pujar quan passeu la línia i després començar a pedalar. D'acord?
Xavi! Mira l'Anna Jordà. Sort que has arribat ara abans que sortissin ells, Molt bé, gràcies. El que t'agrada anar amb bici que fas tot el programa. Vinga, anava. Alba, anem cap allà. Fan Enric, aparta, porfa! Molt bé. Va, vinga, va! Va, Víctor, va! Oh, va! Va, Mireia! Va! Kill you makes you stronger. Doesn't kill you makes Vinga, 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 vinga. Heu de donar la goma, heu de donar la goma, recordeu, heu de donar la goma. Aquí a baix, aquí a baix, aquí a baix, aquí a baix. Va, més, corre! Són dues voltes, dues voltes. Veniu per aquí, que us aniran agafant els temps, sisplau. Aș zis să e mai Pots tirar un rodal. David, aquesta, t'ho juro, aquesta és la més guapa. Un Chloe. Vale, Ja està. el segon. No, vols que li doni tot? Sí, li podien donar tot. Doncs bueno, ja potser no me'n peres ell. Vinga, un aplaudiment per aquí. Janela, El tercer. Amic. Un aplaudiment per mi. Mic, Mic, aquesta, Mic, aquesta, t'ho juro. Tu, me cago en la mar que et va parir. Tio, guarda-te.
Aquestes són Emes i Eles. Todo para ti. A veure, sisplau. Ara, els tres primers de... dels grans. Que han sigut? En Pere Caula, primer. Pere Caula. Tria un regal, Pere Caula. Anem una mica l'idea, El segon ha sigut... Gerard Vega, Robert Julià. En Gerard Vega, un aplaudiment per en Gerard Vega. Vinga. Vega és neta. És essa. Essa é? Se você não virar. El tercer, si no m'equivoco, ha sigut en Víctor Alves. Pues vinga, Víctor. Som-hi. Cap a aquesta i maladons, tio. Els tres primers per parelles, primer Xavi Creus i Jordi Capdevila, cap aquí ràpid, un aplaudiment, som-hi. Discriminació entre... Després, heu tocat alguna cosa i la música es para, si toqueu alguna. Tu vas, sin música i punto i final. Va. Després, segon, Marc Hortelano i Oriol Vilà. Tercers, David Ortiz i Eric Pagès. Som-hi. Aneu triant una cosa. Se vols la ela, que és ela. I la Emma? Ahora para el televisor. Aquestes són Les primeres noies, la Gemma i la Mireia també trien. Vinga. Vale, ara els regals que queden els sortejarem. Albert em dirà el número. Albert, vine cap aquí. I el costat que coincideixi serà... Anirà dient números, jo diria el nom. El 61, que és? Vinga, Joeli, amb qui anaves tu? I la Clàudia. Doncs vinga, agafeu. El 49, qui és el 49? Aida Arnau i Anna Roca. Cursal 22. Cursal 52, Uriel i Arcadi. No hi són. Sergi Domínguez i Amet. És una S? És una M. S. Només hi ha aquesta S. Esta. La de la passada. El 33. Diu la Sandra. Joan Coll.
Joan Coll, vine a triar alguna cosa.